vida sempre he tingut la sensació que m'han vingut les coses sense haver-les sabut. Em vaig casar, he tingut 2 filles de les quals estic pagadíssima, he treballat com una burra, però així tot no sé. Se m'han quedat somnis per complir. Com quins? Com concursar al Festival de Benidorm. Què? ¿Cómo no? Som unes drogadictes socials. De bon matí, tranquimacit per als nervis. Síndrome per al cor. Finaler per a respirar. Diazepam per a l'ansietat. Esmeralgan per a la sinusitis. Atarax per a l'al·lèrgia. Isacarina. ¿Y qué? Para el café también tienen sucre, ¿no? Vamos a Benidorm. Al festival. A cumplir tu sueño. Hòstia, Mari Carmen, que t'has pres totes les pastilles de cop? M'agrades. Què has dit? He dit que m'agrades. Me puedes aliviar, me puedes destrozar, me puedes convencer. I que et donarà fills per tal de fer-te la dona més dichosa del món. Me puedes derretir, me puedes convertir. Digues que això no és un somni. Sí que ho és, Carmen. Si hi ha una cosa que a la memòria no es pot borrar, són els records. ¿Cómo me digo? Ni no me recordé. Alzheimer. Haced balance de vuestra vida. ¿Por qué no podemos pasarlo bien otra vez? Si un día fuimos madres, mujeres, ¿por qué no podemos seguir siéndolo? Les dones hem nascut per estar al costat dels homes, obeir els que els manen. Sempre ha estat així i sempre serà així. Hauria de pensar que eres una fresca, Veus? una desvergonyida, Ja te ho havia dit. y que només busques el calor de la pana. Mira, ixa mateixa nit se varen casar sense el permís dels meus pares. En una església menudeta i amagada de tot. El meu home era ginecòleg. Que glòria estiga. Glòria estiga. ¿Y no estaves mosquechada? Què vols dir? Ana, es passava el dia mirant... Figues, collons! Que no s'entereu de res, si no fora per mi... Mari Carmen, ¿no estás disposada a enseñarme a elles? No. Chicas, ¿Pero por qué? yo no, chicas, aún no lo he superado. Benvinguts al Festival de Benidorm, que en esta edició ja compta la seua 48a edició. Benvinguda siga tota la gent que seguís el nostre concurs mitjançant la televisió i tot gràcies a Canal 9 a mi també. Telefonda Vitales TV y TV3, aunque estos no volan res. Vos puc dir una cosa? Jo també tinc un somni per complir. M'agradaria ser la primera dona menopàusica en arribar a la lluna.